És una poca vergonya parlar de la manera en la que vostè està parlant. I vaig a dir-li per què. Perquè la gent també ho ha de saber. Vostès estan parlant d'aprofitar-se del despido de 202 persones de l'Ajuntament de Gandia, 202 persones que treballen en l'Ajuntament de Gandia, per estalviar-se 16 milions d'euros, i no estan parlant de retallar ni una de les 55 dedicacions de treball que tenen vostès a l'Ajuntament de Gandia de càrrecs de confiança. Tenen tan poca vergonya que són capaços de dir que l'estalvi l'anem a pagar entre tots, i així l'únic estalvi, de moment, en cost de personal, ha sigut des del grup de l'oposició, perquè és del grup del Partit Popular, perfectíssimament, i això es pot conèixer, estan recol·locats en altres llocs, i vostè en això deu de conèixer prou, d'estar recol·locats en altres llocs. En moments en els quals vostès estan eixint a dir que anem a estalviar en la RPT en 202 persones que van anar-se'n al carrer i que van incrementar les xifres de l'atur i que són persones que duen darrere unes famílies i que han de mantindre, i tenen tan poca vergonya de retallar-ne ni uno dels seus càrrecs de confiança. Ni uno. Solo li vull dir una cosa. Ahir n'hi ha un pressupost marcat i aprovat. Nosaltres anem a complir-lo. A costa dels funcionaris, a costa dels treballadors de l'Ajuntament, a costa dels treballadors. Vostès parlen del Partit Popular i parlen de quantes persones tenen vostès col·locades a l'Ajuntament de Gandia com a càrrecs de confiança. Això és molt fàcil de saber quan acabe la legislatura, de pasar el examen y saber lo que hemos engasado. Javier, lo siento, pero nos hemos quedado sin tiempo. Muchísimas gracias a los tres. Nosotros volveremos el jueves. Adiós y muy buenas tardes.